Tiki-taki, tiki-taki. Ei, hola, què tal, amics i amigues del Tiki-taki? Doncs... Què fem? Què hem de fer, nois? No demanava res. O sigui, que l'Inter guanyés el Vitòria Split era el més normal del món. El que no era normal és que nosaltres sortíssim a jugar d'aquesta manera. Que algú m'expliqui, perquè potser no ho entenc. O sigui, comences el partit sabent que has quedat eliminat de Champions i que vas a l'Europa League. Arribes al camp, tens 85.000 persones animant com bojos. Comença el partit, et foten un 0-1 i el públic continua animant. Et foten un 0-2 i et continuen animant. I no reacciones? Que no tens sang? Que ets un inútil? Que només penses ja en anar al Mundial i ja no t'importava el partit d'ahir? Que vesteixes una samarreta que et paga una pasta? No, tot això són preguntes que jo em faig des del partit d'ahir. O sigui, no pot ser que aquest Barça a Múnich es fotés la imatge que va donar i que s'ha anat diluint tant. Falta Araujo, Tampoc falten tants, Falta Araujo. O sigui, que jo dic que ahir vaig trobar a faltar Sergio Roberto és per tallar-me els collons. Clar, van fotre el Vaquilla, bueno, el Bellerín aquest, el Mangui aquest. Sisplau, d'on collons l'heu tret aquest tio? No el vol ningú. No el vol ningú, no el vol ni el Betis. Aquest tio no té nivell per jugar al Barça. Què voleu que us digui? Koundé va començar el partit amb unes errades que jo crec que estava pensant ja en no fotre la cama per anar al Mundial. Vau veure l'últim minut de Kitzmi? O Kitzmi, o Kinki, el del Bayern? Va fotre la cama gairebé es lesiona aquest tio. I aquest és un titular indiscutible de la selecció alemanya, Va fotre la cama en un partit que ja estan classificats, que se la podia suar. No. Ahir l'únic que tenia ganes de demostrar qui era Alejandro Valdé. De Jong. Fins i tot Dembélé va fer de les seves. Lewandowski s'ha contagiat. S'ha contagiat de la resta. No es fa que protestar. Sí, per mi el penal era claríssim. Això ja és un altre tema. O sigui, aquests de la UEFA són fills de la gran puta. Tots. Començant pel Ceferín i acabant pel president de la Federació Espanyola, un altre gilipolles. O sigui, jo ahir arribo a ser jo el president del Barça i a la mitja part retiro el meu equip i que caigui la sanció que caigui. Però, o sigui, destapo ja la merda aquesta. O sigui, penalti a favor del Barça que no es va pitar a Múnich. Podíem anar 0-1. No et dic que guanyéssim el partit, penalti claríssim en el camp de l'Inter. No es va pitar. Gol anul·lat injustament al camp de l'Inter. Ahir un altre penal que no piten. No dic que hi haguessin guanyat, els partits del Bayern no hi haguessin guanyat, però el partit de l'Inter sí, ja estarien classificats, No és per res, és com si la UEFA, clar, el Madrid no s'atreveix perquè és l'equip gran, però bueno, anem a fotre-li hòsties a l'amic petit, el dèbil, el baixet, que és el Barça. I amb aquell li fotem hòsties. No ho entenc. O sigui, jo no dic que el Barça hagi perdut la classificació de Champions per culpa dels àrbits. El Barça ha jugat com el cul. I a més, el culpable és senyor Xavi Hernández. O sigui, aquest tio no serveix per entrenar a un equip de primer nivell. No estàs preparat encara. Jo no sé si en un futur estaràs millor com a entrenador, però ara mateix no serveixes, no saps fer alineacions, no saps fer canvis. No, el teu sistema, no. Ahir es trobava a faltar Gavi, un nen de 18 anys es trobava a faltar. Vaig trobar a faltar Sergi Roberto. No fotem. Sisplau, la defensa és un coladero, com diuen. Jo, no sé, el dissabte anem al camp de València. Encara ens queden copes, què vols guanyar ara? La Lliga, la Copa, la Supercopa, l'Europa League, no la guanyarem, Saps, hi ha la Juve, hi haurà el Sevilla, potser l'Atlètic de Madrid, hi haurà equips forts, Sí, tindràs un Leverkusen, potser. Tindràs equips que tenen ganes de jugar i de guanyar, no com nosaltres. Aquí es van activar palanques, es van fitxar jugadors, no sé per què. El Rafinha aquest va costar una pasta, jo no el veig. Ahir veient al camp, vaig veure Sadio Mané, té 30 anys, va costar 30 quilos al Bayern. Nosaltres teníem a Lewandowski,
estàtic, fix allà, demanant pilotes, queixant-se tot el rato. Sí, el van currar, però queixant-se. També 25 més 5 de variables, no? 34 anys, 4 anys més. Jo és que vaig veure ahir a Mané, em va venir el capetó. Em va venir el capetó. Un garres. I aquí no hi ha collons. Aquí no hi ha collons. Els jugadors del Barça no foten la cama. No foten la cama. Després de tot el que ha arribat a dir el desgraciat aquest del Müller, jo hi soc jugador del Barça i sento els colors de veritat, i tal com surt, la primera patada que li foto, ja no dic de lesionar-lo, però la primera patada que li foto a l'alçada del genoll és per dir-li, benvingut al Camp Nou, al Spotify Camp Nou. Benvingut. I la segona li dic, i ara bon viatge, xato. I foto, però no pot ser això. No pot ser, és una vergonya. És una vergonya. Que el Barça hagi tornat a quedar eliminat de la fase de grups de la Champions és una vergonya. És una vergonya i aquí ha d'haver un culpable. El culpable és Xavi Hernández. El culpable és Xavi Hernández, que va fitxar que sí, que va portar Marcos Alonso, que va portar Bellerín, que no serveixen per una puta merda. No em diràs que no hi ha un lateral dret en el Barça Atlètic o en les categories inferiors. No em diràs que Abde és pitjor que Rafinha. No. Ansu no juga. Ansu ja no és l'Ansu. No. Que nano... A veure si tu que s'ha dit aquest any, que jugués un any de titular amb un equip, tots els partits, i que demostrés. I l'any que ve, l'agafem. Però no. Jugant 30 minuts no es recuperarà. Ferran Torres té ganes de demostrar que pot jugar amb aquest equip. Està veient-ho, perquè jugant a la dreta és millor. Clar. Gavi, Pedri està fos. Gavi està fos, i ara li ve un mundial a sobre. Sí, està fos. Busquets per partits grans, no, ho sento molt. Gràcies per tot el que ens has donat, però ja està. Ja està, no pots jugar més. En partits així que et reclamin tant no pots jugar. Ja no, doncs. I res. I, com diria aquell, a l'Europa League, no? Doncs a l'Europa League ens anem. I avui em diu que aguantar els merengues no tant, els pericos, com sempre, els matats aquests, que se'n fotessin del Barça. Ja veus, no sé com dir-te. Són normals. De debò, em foten gràcia. Ai, no els sortien els números ni encara que vaig jugar a l'Inter. Bueno, ja ens sortien els números a l'abril. Quan veieu que el Girona es queda primera i vosaltres aneu a segona, que és el que més desitjo. Ja estic esperant el 2025, tinc un col·lega que diu que el 2025 desapareix l'Espanyol. Bueno, doncs sí que fotran un macro centre comercial allà a l'Orinal aquí, que hi ha a Cornellà. En fi, no ens fotem amb l'Espanyol perquè avui me la suen. Bueno, sempre me la suen, però avui me la suen més. Perquè avui el que he vingut aquí a dir és a queixar-me de l'entrenador aquest que tenim. Que no té nivell, pel Barça i que ha de marxar. Que ja no té discurs, que ja no sap el que dir. Todo lo hemos hablado, pero ningú fot ni puto caso. Ni puto caso. Veurem dissabte contra el València. Aviam si fem alguna cosa. I ara, doncs, aquestes 3 jornades que queden, abans que comenci el Mundial, doncs si aconseguim 9 punts, no estaria malament. Potser el Madrid punxa. Potser sí que guanyem la Lliga. I un triplet, un mini triplet, no? Com era? Copa, Lliga i Euroliga. Bueno, i la Supercopa, que es veu que la Supercopa l'obsessiona amb el Xavi. Com van fer un bon partit l'any passat, te'n recordes? Allà a Aràbia. Com van fer un bon partit, doncs es veu que li emociona. Bueno, doncs que es vagi emocionant el de Terrassa, que la paciència dels culers comença a estar ja fins aquí. I si aquests 3 partits punxes o fas el ridícul, jo crec que després del Mundial ja no ets entrenador al Barça. A no ser que vulguis reclamar també que et paguin tot el contracte de la feina que no has fet com vas fer quan vas marxar cap a Qatar. Sí, perquè no oblidem, no vas perdonar, l'any de contracte que et quedava, el vas voler cobrar, I a l'Iniesta també el va cobrar, l'únic que no el va cobrar va ser Puyol. Ojo, ho dic per tots aquests que esteu criticant ara a Piqué, Alba i a Busquets que volen cobrar l'últim. Xavi, el gran Xavi, la volteta màgica, el nen, el Pelocho, el Tontopolles de Terrassa, el va cobrar. Així que ja has cobrat prou i tu i la teva família que tens a la banqueta, si no milloreu, a la puta calle. Veurem el dissabte contra el València. En fi, nois, com sempre, visca el Barça i visca Catalunya. Adeu!